Tenim un zoo que ve del segle passat, però que en realitat vol ser un zoo del present i del futur. No? I per això us vam demanar aquest repte difícil, que és com podem treballar per un zoo que prioritzi abans que res que els animals siguin feliços i es trobin en les millors condicions possibles. Tothom vol el millor per als animals, però des de diferents perspectives. Alguns de nosaltres posem per davant els drets dels animals i d'altres les relacions amb els humans. Cada persona té uns valors i uns ideals diferents i intentem respectar les opinions dels altres. Demanem una ampliació dels hàbitats dels animals dins del zoo i millores en la recreació dels seus hàbitats naturals. També proposem la creació d'un espai en realitat virtual on es mostrin els individus en el seu hàbitat natural. Cal destacar també que la reintroducció d'un animal que ha viscut o ha nascut al zoo és molt complicada, ja que perd gran part dels seus instints i aprenentatges. També creiem que el zoo influeix en la vida dels animals, fent que no siguin totalment naturals. És a dir, fa que els animals adoptin uns costums que no són els seus. A més, com podem fer gàbies per a algú que siguin justes? Quina legitimitat tenim per dir quants metres quadrats necessita un animal? Hem sentit que als adults la nostra opinió els interessa. Per això confiem que rebrem una resposta de l'Ajuntament i que la nostra feina es tindrà en compte per millorar el so de la nostra ciutat. Assumim el compromís de que això no es queda aquí, de que això no és un punt i final, sinó que això és un punt i seguit i que tots hem assumit la corresponsabilitat de fer d'aquest zoo doncs, un zoo realment del segle XXI, que sigui un orgull per la ciutat de Barcelona, com ja ho és ara, però que ho sigui encara molt més.